amb les entrevistes així en la Fira de Xàtiva. Ara està amb nosaltres el president de la Mancomunitat Costera Canal, José Luis. Bueno, ja saps que és un plaer tindre't així sempre en el periòdico d'aquí. Bueno, el plaer és meu, com sempre, perquè ens atengueu, jo crec que a tots, no tinc ninguna queixa de cap company ni companyera, no? Que sou molt amables i sobretot traslladeu allò que realment està passant a les nostres comarques. Així que gràcies a vosaltres. Pues comencem en l'entrevista, no? José Luis, primer que tot és què suposa, no, la Fira d'Agost, ja no per a Xàtiva, sinó per a tota la comarca. Bueno, és un motor que maneja, evidentment, l'economia a Xàtiva, però també a la comarca. Hi ha molta gent que, degut a la gran quantitat de gent que visita la Fira de Xàtiva, també aprofita per visitar altres zones, gent que ve de fora. L'altre dia ho deia l'alcalde, més de 250.000 persones de fora i junt a les de Xàtiva i els pobles del voltant, més de 300.000 persones que passen per la fira. Això és molt de turisme i s'aprofita. Jo crec que s'aprofita molt. De fet, la Mancomunitat i el Pacte Territorial tenim un stand en el que estem promocionant aquelles zones que tenim al nostre voltant. És molt important. Per nosaltres és molt important la fira, és un reclam turístic i és un reclam com a ciutat meravellosa. Això és el que anava a preguntar-te ara, no? Que heu pujat de l'estand de la Mancomunitat, que com aprofiteu, no, de donar aquesta promoció als altres pobles en la fira? Nosaltres el que fem és, al final, unir esforços. En lloc de muntar 19 stands, doncs, bueno, ens juntem per mig, en aquest cas, de la Mancomunitat, i el que fem és oferir informació de tots els nostres municipis. Que un municipi sols, per exemple, poso el cas del meu municipi, Cerdà, pues no podria estar oferint moltes coses, sí, algunes, però no com per a que la gent poguera passar un cap de setmana. Però quan això ho sumes al poble del costat i a l'altre, i a l'altre, i a l'altre, estàs oferint un planning per a que la gent vinga, visite, menge, compartisca experiències en totes les nostres comarques, tant en la costera com en la Canal. Sí, que m'havia oblidat presentar-te també com a alcalde de Cerdà, de poble veí de Xàtiva. Bàsicament estem a res, a 10 minutets, no? Sí, 5 minutets, són 5 minutets, i a més ara amb la carretera que tenim ja que per fi s'ha finalitzat, no resistem, amb una via ciclopeatonal. Bueno, nosaltres estem molt contents, jo molt orgullós, evidentment, de ser l'alcalde de Cerdà i, com no, també de ser el president de la Mancomunitat. Seguim parlant de la fira. Què és el que, com la, no l'activitat, sinó potser l'acte que més destacaries, no, d'esta fira 2026? És molt complicat destacar un acte. A mi, sincerament, m'agraden tots, des dels actes oficials, com no sabria si catalogar també com un acte el propi fet de vindre a la fira i passejar-te i parlar amb les persones que estan venent. No sé, jo m'agrada tot, des de... Tal volta és que soc molt clàssic amb tot això, no? Des de la presentació, ara avui aniré a disfrutar de la mascletà, el passeget per les diferents botiguetes que hi ha, les paraetes, però també la cloenda, els festivals. Jo destacaria tots els actes perquè per a gustos colores. M'agradaria també fer un poquet d'èmfasi, que explicares un poquet què se fa des de la Mancomunitat durant tot l'any. Bueno, la Mancomunitat tinguem moltes rames, no? Des de, per exemple, coses que més es veuen. La recollida d'animals. A la nostra comarca, la recollida dels gossos que van perduts els agafa la Mancomunitat i els arreplega, els cuida i intenta donar-los una eixida a famílies. Per exemple, no? Tenim també el Departament de Serveis Socials, un departament superpotent i superimportant, però també estem dins del Pacte Territorial, en el que estem promocionant de forma, amb els sindicats, amb la part empresarial, el turisme, intentant manejar l'economia. Tenim diferents departaments també de joventut. Vull dir, nosaltres abarquem moltes, a part de donar un servei de recolzament en material i vehicles als diferents ajuntaments, nosaltres som una mancomunitat que realment està abarcant prou activitats que es fan en el dia a dia, no? I intentem que siga el més propera possible, tant als ajuntaments, perquè realment la mancomunitat naix per a donar aquest servei als ajuntaments, però amb aquesta, diguem, última legislatura el que hem intentat també és ser més propera a la ciutadania. Crec que ho estem aconseguint amb aquestes campanyes, donant a conèixer tot el que oferim, per exemple, també el departament de la UPCA,
de la prevenció de conductes addictives, molt important, que no es coneix, però ho fem des de la Mancomunitat. També l'OMIC, l'Oficina del Consumidor, també és de la Mancomunitat. Són departaments que no es coneixen, però que apleguen i són necessaris per a la ciutadania. Molt bé, José Luis. Pues bueno, estem ara en la Setmana Gran, però també hi ha moltíssimes més festes. Tinguem moltíssims pobles que ara en estiu és les festes. Quines són les que ara se mos fica tot? Parlem un poquet també, no, de les festes que n'hi ha, com estava dient-te, antes de que mos passara la xaranga, però un poquet de les festes que queden, no, en la nostra comarca. Sí, som una comarca que ara en el mes d'agost i setembre, bueno, des de juliol que comencen, però agost i setembre són les festes més fortes, no? Avui, per exemple, estan en festes en Moixent, però és que tenim festes a tots els municipis del voltant en estos 2 mesos i són festes meravelloses. Jo convido a la gent que vagi i que les visca, perquè ara estem així a Xàtiva, evidentment, la ciutat, la nostra capital, però cada municipi té el seu raconet, té la seva amabilitat, té la seva experiència, la seva cultura, i jo quan vaig, i una de les coses que més m'agrada de ser alcalde, ja no president de la Mancomunitat, és haver pogut trobar aquestes experiències que no coneixeria si no fos per haver sigut alcalde. I m'agradaria que, ojalà la gent poguera viure-les també, com les he viscut jo, i crec que una forma és acudint a les festes dels municipis. Així que estan tots convidats, per supost, a totes les festes dels pobles, de les nostres comarques, que disfrutaran i segur que tornen. Pues José Luis, no vaig a llevar-te més temps, ara en breus és la mascletà, te dice que vaig a disfrutar, però primer que d'acabar, no, vaig a fer-te la pregunta estrella. T'has firat alguna cosa ja o encara no? Pues encara no, estic guardant a vindre esta nit amb la família, que toco també, i ja hem quedat que vindrem, soparem per les paradetes i després es tocarà firar algo. I què te firaràs? M'han dit molt un bastó, no han dit encara ni palmito ni... Pues a mi m'agraden molt tant els palmitos com els bastons. I crec que és un record que al final també utilitzem, i ara que tinc que confessar-ho, tinc unes gallinetes i m'agrada, em relaxa molt, igual per a passejar amb elles, el bastonet és un bon element. No, i a part que la tradició que té també la fira, perquè ja no és firar-se com a millor altres fires, que és un xoguet i ja està, si tinguem lo tradicional de la costera. Sí, nosaltres, al final jo vinc amb la família, vinc a les xiquetes, i jo crec que tocarem tots els palos, des d'aixòs joguets que volen les criatures, com és normal, i els bastonets, perquè al final, i inclús els palmitos, perquè molts d'ells són artesanals i crec que també hi ha que recolzar, no? Eixa feina que es fa amb els tallerells de la pròpia vivenda, pues bueno, hi ha que tirar una maneta i que aguanten per molts anys més. Pues moltíssimes gràcies per tornar-nos a atendre. Com sempre és un plaer, com he dit al principi, i ja està, i que acabes de passar una molt bona fira. A vosaltres, disfruteu de la fira. Gràcies.